Bueno, jo avui també m'ha tocat mig improvisar perquè ara m'han informat que vos he de presentar Maribel Cervera, Mateu Txurí i Alicia Olivares, aquí per tots vosaltres. Esperam, com cada any, que una bona estona ens facin passar i enguany serà salat perquè un home per dues dones serà atacat. Dos en dos i que us heu de fer sonar junt només per demostrar que el poble n'està orgullós. Jo no havia de cantar, però Sant Antoni està que devora glos a dos. I ara estic tan nerviós com si haguera de començar, però no vos heu de preocupar que som bons els cantadors i el millor. I el substitut que hi ha, el millor per fer cançons que no és que es titular. Repiques collonut, repiques collonut, i un orgull per sentir. Però jo el que vull dir és que tu ets molt astut, que vol bravejar i lluir, però trobaràs un camí que te serà llargarut. I mai havia passat així, no sé si és per tu fotut, que el gran Mateu Txurí només sigui un substitut. Substitut que fa millor, substitut que fa millor aquestes grans cerimònies. Però passes per cimònies, substitut i glosador. Tranquil, en cada cançó trobes les paraules idònies. I faré glotes erònies, però ho faré de lo millor, perquè en dues Sant Antoni et seré un demonió. Dimonió en el redol, dimonió en el redol, però en Mateu pot ser un call. Jo me'l miri es mal mirant, ell no me dona com vol, i ho dic ja a dins l'estol. Amb ell se buia batall, però té un petit piquerol i a més sense batall. Toca l'espatlla, ell ja mos toca l'espatlla, i es campa mots orgullosos, però d'altres horrorosos. I Alicia sap de què parla, que qui defensa els poderosos mai no hauria de saber-la. Au, pots apuntar en el poe, au, pots apuntar en el poe, perquè això t'anirà bé. Cadascú té el seu paper i el meu pícaro s'ha fet tant de flauta com d'oboe. Però crida oe oe i jo ja me'n sortiré i me troc amb el post pel PSOE entre més i el PP. No se pot discutir, això no se pot discutir, qui ho fa és una punyeta. Jo m'estim més gent concreta per lluitar i decidir, i tu ara Mateu Txurí mos han col·locat així, te sents una tereseta. Però també t'he de dir que si hem de distribuir, crec que el PSOE aquí ha d'estar més de la dreta que no el PP que ha venit. Vaig que estar ben informada, vaig que estar ben informada, o no sé qui t'ho ha contat, o si això és veritat o...
va contar, però això que ha passat és talment una pedruscada. I pedrusqueada amb altre prisma, però pedrusqueada amb altre prisma, perquè ara ja l'han aturat un any garantitzat per no caure dins l'abisme. Jo ho dic i no es queda així, jo ho dic que crec en socialisme, i ara ja l'he pensat, que és hora de fer urbanisme, han de pensar en cada veïnat. En sols veïnats han de pensar, en sols veïnats han de pensar, perquè això no és una guerra, et just estimes a terra, i ensenyar i cervell obrar, i crec que és hora de tuar també més de calcornia que en es poder s'aferra. Per això heu d'escoltar i agafar sa vara en sa mà, que tant és de dreta com és d'esquerra, els pobles heu de pressionar. Pressionant cada cant, exercici de democràcia, i jo mentre estic cantant intentant anar jugant entre pillo i diplomàcia. Molt de pit, una desgràcia, només se'n surt per en banc, però que passi el que passi, que el poble hi surti guanyant. Cal cercar l'enteniment pel poble de Cap de Pere, per alçar bé la bandera i defensar la seva gent. Però hi ha un fet incoherent que ara tenyeix el meu mot. No vos vull agredir a tots, però també vos confés. Costa pactar PP amb més quan el PP pacta amb vots. He d'escat de Pere i és en clau municipal. Malgrat que no tot hi val, jo entenc que aquesta bandera, però Alicia sa quimera, mos podem entendre tots. Ja no mos llevam remots i el món no el vull encendre, però jo no em puc entendre en sort governant de vots. Treveta, i ara la puc votar. Vinc aquí, fes sa punyeta, atacar i atacar. Si que en Xuri ja t'ajuda de sa manera millor, perquè és bon una caiguda per trobar-hi solució. Si tu vols infla sa vela i ja no t'has d'aturar, que només és qui treballa pot aprendre a caminar. Plorava perquè això no s'ha acabat. I és que jo just escoltava i m'he quedat així just. I ja li casava perquè ja passava gust. Si ho mesuren per això, que Cap de Pere està molt viu, perquè fa festa i riu, perquè fa festa